Què és l'entrepà? És de truita. Hola. Hola, Maurici de Missing Leech. Com va? Bé, quants anys fa que no puges al Matagalls? Doncs en tenia 10, en tinc 44, doncs feu els números. Hòstia puta, tens 44 anys ja, eh? Sí, ja va 20, passant 20 una... anys de Missing Leech? No, 20 no, però... Oi, 20 no, però quasi, sí. Sí, ja pas bé, ja. 19. I no has tocat? Has tocat el South by Southwest? No, però molaria. El FIP Benicàssim? Tampoc, però molaria. Bueno, ara, tal com està el festival... El Primavera? Sí, el Primavera. El Primavera sí. Sí. Has tocat a Groenlàndia? Sí, també, sí. Islàndia? També. Kazakhstan? No, però molaria. Rússia? No, mira, però quasi em trenquen les cames a Rússia, perquè havia d'anar-hi i no vaig poder-hi anar i al final em van amenaçar, no és broma. Com que et van amenaçar? Sí, perquè a l'últim moment vaig haver de suspendre els concerts, cosa que no faig mai, perquè va sortir una força major, no vaig poder anar, i el promotor local d'això literalment em va dir que m'enviaria gent a trencar-me les cames. Potser vas fer bé, no?, de cancel·lar. I has tocat mai sota zero? Bé, doncs avui tornem, avui toca. Avui cau. Sí, i no sóc molt del fred, però bueno, valdrà la pena. Amb gent agradable com la gent que hi ha, serà agradable. Instruments a sota del mural del Jimi Hendrix. Ai, va gent que li agrada la música. No va ser el meu cas, però hi ha molta gent que ja hi va per això, només per això, Hòstia. Tu vaquera, no? Perdó? Sí, després me la posaré millor. Aquí. No veig res. I què diu aquesta cançó? Back to back, you're so obvious, you're so mean? Sí, més o menys. Donem-nos suport, no siguis absurd, deixa't ajudar, fem les coses una miqueta més amb enteniment i no anar tant a la nostra. Vinga. Va. Maurici, ens veiem d'aquí 25 minuts, en principi. Bueno, felicitats perquè és el dia més caòtic i amb més cotxes de... Vull dir, les masses han vingut a veure't, Maurici. Així que podem fer una cançó ara, així tot esperant. Esperem els companys, no? Buah, no esperem, o sigui, els hi donem una mica de temps per guanyar, però és que si no perdrem 25 minuts més aquí que no cal. I ja, com que n'hi pujarem lent i... Toques un tema? Sí, em poso aquí la caseta, vale? Vale.
Amb una pua que els Grade 2 em van donar la descomunal ara fa un mes o així. Us faré una cançó... Vale, sí. Aquells records tan grans que vam compartir plegats, l'enyorança sempre es mostra sense avisar. Eres molt bona persona, d'aquelles que no n'hi ha. Us trobaré a faltar, us trobaré a faltar. El teu marit era especial, d'aquells senyors que ja no n'hi ha. Era molt bona persona i us trobaré a faltar. D'aquells avis que no queden tot especials i us trobaré a faltar. I us trobaré a faltar. Sàvies que no en queden. Eres molt especial, eres molt especial, i així et recordo, recordaré com cal. Eres molt especial. Vols fotre un altre? Vale. Aviam. Mira, ha sigut arribar i començar, És allà, no? És ella. No, és l'altura de l'home. Vale, a veure. Aquesta es diu Snow, neu. Snow. It's snowing in town. It's snowing in town. Anyway, I'll be back. Anyway, I'll be back. I hear cows pointing around. I hear sheep sitting at the pet cemetery. There's your garden, Lord of the Rings. Per cert, parlant de Lord of the Rings, del senyor dels Anells, he parat allà a l'estació de Sant Miquel de Balanyà, dic bé? Sí. I tenen tot decorat amb coses del senyor dels Anells, molt friquis, i he fet fotos, m'ha cridat l'atenció. És molt xula, a mi m'agrada també. I feel girls floating around. Yes, they are. What's your neighbor? The king of gold. It's a snowing town. It's a snowing town. Anyway, I'll be back. Anyway, I'll be back. Anyway, I'll be back. Back. Even one day I'll be good as Billy Bragg. Que per cert, el Billy Bragg va arribar a tocar a Vic, Déu-n'hi-do, A Vic? Sí. Aquí ja que l'anomenava. He shoots in a pet cemetery. Yes, they are. Was your garden in Lord of the Rings? Yes, it was. Our hair cows floating around. Yes, they are. Was your neighbor the king of gold? Yes, he was. It's snowing in town.
I'll be back. Va, ja anem cap a dalt. Tu ets el geni que s'ha quedat sense gasolina, no? Sí, quasi, pels pèls, però ja està arreglat. Estàs bé, per cert? Què, ja us fa pujada? La guitarra va bé, per aquí. Es porta bé, Que no és un ukelele, Un respecte, no? Som de caminar, però no som esportius. No, bueno... Al final és més important no parar-se molt que no anar ràpid ni fer grans passes. Sí. Sí, doncs has tocat amb gent, vull dir, en banda, perquè el Ferran Palau també... Sí. També va ser músic teu. Sí, hi va haver el Trompetes a Holanda, que Sí. ara aquí a les sessions abans he tocat. Ah, sí, la de Us trobaré a faltar era... Exacte, és aquest disc i el vaig fer amb el Sanímic de banda, amb els arranjaments del Ferran Palau. I llavors també el Mau, l'Esperit. Com et sents això de que músics que ho fan molt bé, que hagin tingut aquestes ganes de col·laborar amb tu? Molt afortunat perquè Ets una mica seductor, podríem dir. crec que els enganyo de que sóc bona persona. I és un privilegi, la veritat, perquè sones bé llavors, no? Enganyes. Compte. Sí. Bé, hi ha molts músics que els hi han produït un disco i després no sonava tan guai. Bueno, què, Marc, com estàs? Ben desentrenat. Bueno, queda una altra pujada i concert. I ja veiem. Hòstia, queda tocat. Sí? Però no venen al concert, molt malament. Bueno, ja, si ens haguessin d'organitzar més gent, ja no vegis tu quin... Sí, coses que passen, compte no caiguis. Sí. Que estem a mig camí ara? Mig camí del concert. Veus allà on comença la neu? Sí. No, de fet no és allà. És aquest replà que... Això és el turó gros, aquesta pujada. Doncs és abans d'aquesta pujada d'allà. Molt bé. Trompetes a Holanda, nanos de dos caps. Què passa? No, estem fent el tonto. Endavant. Filles comunistes. Sí, podria cantar, Amb el temps tot ha canviat. Et sap més la lletra que jo. Oh, quina allò. No em vaig atrevir a demanar-te-la que te estudiessis. Ja hi som, ja hi som. Ja està. Ja està. Ara, fem aquí. No, veus aquest tros de neu? Sí, Ho voregem i és a darrere hi ha un forat. molt bé. Bueno, però ara ja has arribat al Prat Subalpí, has canviat d'ecosistema. Tu tingues en compte això. De les primeres. Sí, no, que ara sembla que amb el mòbil, ara aquí que no hi ha cobertura, que quedes com un comunicat, però que abans, bé, tampoc fa tant, i fa 4 dies, les primeres gires de Missing Leach, també per Europa anava així sol, i bé, sense el mapa i bonament com podies, arribaves a tot arreu. Havies fet gires tu sol en cotxe? Sí, per Per Europa. Hòstia, doncs Sí. és tralleta, Sí, Perquè jo ho què és, sé. ho és. També el fet de navegar el mapa de carreteres Sí. sol, anar fent parades, t'alenteixes soc molt. persona que em perdo fàcilment, però sí que s'ha de dir que ajudava, que ho portava tot molt preparat de casa, d'on havia d'anar tot. I en canvi ara amb el GPS te'n refies i després passen coses. No? En plan, hòstia, estic en un lloc tancat i ara què faig, no? I en aquell moment no, al lloc tancat no hi arribaves, perquè a casa t'havies assegurat, no, que la ruta era aquella. O preguntava... Sí. Ara que dius això, és de tenir-ho preparat, és increïble la quantitat d'skills que pots compensar en preparació. Sí. Senzillament de... Sí. Farà bé la volada. Molt, la veritat. La veritat és que Missing Leach té molts defectes, però que
que ha anat ben organitzat i la gira és molt ben organitzat, gairebé es pot dir que tot m'ho he fet jo sol. Però això seria mentida, perquè hola, a cada lloc sempre tens gent que t'ajuda, no? I ja sigui el de la sala, o un petit promotor local, o algun amic, o això, no? I tu també ets músic, Francesc, ja ho saps. Sí. I al cap i a la fi... Jo m'he posat en algun merder, però no m'he posat en merders com els que t'has posat tu per anar a tocar, però... El que omple, bueno... Omple és l'experiència de trobar-te amb la gent, perquè fem el que fem, un ha de tenir molt clar que amb això, a nivell de diners, no arribarem enlloc, Però bé, mira, si vas per Europa i tornes si no has gastat, doncs ja pots estar content. Welcome to la Poua de Neu de Benny One. A més, a la Carme només es deu estar escoltant vent i vent. Què tal? Vaig fent, ho vaig fent. Aquí al forat, aquí dintre. Ah, molt bé. L'amfiteatre de forat. Ojo, jo baixaria per la gespa, que per la neu. És el que t'anava a dir, Poder farem el trineu. Sí, igual s'acaba aquí, potser. No sé, ja acaba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Veu, som 11 persones, Mira, Sold out! ja espera't que afinaré abans de que gravis, que no ho sembli, que no en quedi constància, no? Sí, pots tirar-te una mica més enrere? Sí, Jo crec que si estàs bé, com no... Vale, pensava que volies que em posés al mig de la neu, Mentre no caigui, saps? Espera, això no ha de per què està aquí, Tens una X marcat. El plató! Sí, focus. Rotllo straight edge, no? Que de costum. Potser si poses més... Mira com, la poses més cap allà. mira com el teu. Potser el Pau ja fa acústica, vés a saber. És que també jo, les ulleres de sol, no sé, bueno, jo no sé, el veig bé, sí. Sí, no sembla que estigui al sol. Quan digueu... Doncs, Maurici, benvingut al Matagalls. Hola a tothom. Doncs són el tipus d'activitats que m'agrada que m'enredin per fer i saps que seran divertides. Ahir no les veia totes, no me les tenia totes, en plan... És una broma, el Francesc ens ha enredat, però bueno, aquí estem, ja hi som. I bé, doncs faré unes cançons. I was working at the front desk and she came to me and she said, I've got a double room with a good view to the main square. I was working at the front desk and she came to me. She said, I'm that girl that appeared in those movies in the late 70s by David Cronenberg. David Cronenberg. Cronenberg. And you the girl, go, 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 go. And you the girl, go, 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 go. And you the girl, go, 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 go. And you the girl. Faig una petita parada. Aquesta cançó, de fet, va tenir l'origen a la muntanya de Montserrat, quan treballava a l'hotel, i estem a una altra muntanya, i és que va venir jo treballava a recepció, i aquesta dona em sona i tal, i vaig mirar el nom, i era una actriu que sortia a pel·lícules del David Cronenberg. I em va portar, al cap d'uns mesos, va tornar a allotjar-se a la muntanya i em va portar tot de material de les pel·lis que havia sortit com a souvenir. I li vaig dedicar aquesta cançó. You the
girl, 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 and you the girl. Was working at the hotel, and she came to me. She said, yes, I'm the girl that appeared in the movies in the lesbian zombie style. And she said, David Cronenberg, David Cronenberg, David Cronenberg, David Cronenberg, girl, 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 and you the girl, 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 and you the girl, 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 girl. Gràcies. Per cert, aquesta guitarra va a piles, no és broma. És per l'afinador. I ahir dic, ostres, allò que l'anava a agafar i no hi ha piles. I vaig comprar unes piles que sapigueu que tanta guitarra i acaba anant tot a piles. Vull dir que això. I llavors li dic, no li digueu ukelele, perquè és una guitarra de viatge. I algú quan he arribat m'ha dit, una guitarra de viatge. I dic, hombre, algun... Home, ho he dit jo, no t'ho ha dit qualsevol. Ha sigut, per fi algú no li diu ukelele a la guitarra, no? Guitarrele, és que això guitarrele no, jo estic en contra. Doncs aquest era The Girl vs. David Cronenberg i ara us faré, no sé, aviam. Estic apujant la càmera un tros de caca seca, Més rural, no? No sé si és del toro de Collformic o és de... Vinga, va, doncs aquesta... Sí, clar, és que aquí el francès m'ha vist ja diversos cops, aquí els companys ja 1000 vegades, i dic, també faré alguna cançó que no sigui la més típica, que potser no han sentit en directe o no m'han vist. I aquesta té una història, tampoc no xerraré tant després, tranquils. Jo tenia una cançó, que és aquesta que us faré, per mi és la més dolenta que tinc. És una cançó en contra del suïcidi, que la gent, ens fotem una mica de pinya i aconseguim que la gent estigui bé, no? Que és un tema molt seriós. I no sé com, em van contactar del Jeep, la marca Jeep. La casa del pantaló. Dius, clar, jo Jeep intuïa dels cotxes. Vale. I diu, no, que també fem pantalons. Dic, que també. Vale. Perfecte, diu, és que volem aquesta cançó, evidentment t'ho pagaríem no sé què per un anunci. Vale, no sé què. I llavors, resumint, que l'anunci no es va arribar a fer mai, però em van pagar els diners. O sigui, vaig cobrar 300 euros per una cosa que no es va arribar a fer. Però bueno, mira. La música piramidal. Fantàstic, doncs vinga. Mira, 300 euros per aquesta porqueria de cançó. From the outside to the inside. Era per això. From the outside Els pantalons. to the inside. Don't think about it, no. Don't you think about it, no. Take care of yourself, many people think about you. Take care of yourself, you're a human being. From the inside to the outside. From the inside. No. Ja està. És de l'EP Batum del Bo. I abans deies la de Trompeta Saulant de 1998, si me'n recordo com comença. 1900. No, un segon. Almenys està afinats, després ja... És que aquests canvis de temperatura... Sí, no sé. Però la pila no deu ser molt bona, no? 1900. Els coros. En sèrio? Pues vaya pila, ¿no? de temperatura... Vale, pues... Bueno, pues no sé.
canviat, amb el temps tot ha canviat. Trompetes a Holanda, nanos de dos caps, pallussos, fantasmes, filles comunistes. 2024 van pujant aquest sarcasme. On éreu quan tocava a missa? Diria que mai hi pitjàveu. Amb el temps tot ha canviat, amb el temps tot ha canviat. Trompetes a Holanda, nanos de dos caps, pallussos, fantasmes, filles comunistes. Somriu, somriu, està als teus ulls, és un moment de falsedat. Somriu, somriu, està als teus ulls, la mentida ja ha arribat. Somriu, somriu, està als teus ulls, és un moment de falsedat. Somriu, somriu, està als teus ulls, la mentida ja ha arribat. Somriu, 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 somriu. Gràcies. Heu de fer-ne dues, que no hi ha més rotllo rock progressiu. Sí, Malament, perquè sí que et refreden els dits. Bec una mica d'aigua sí. i em trauré la jaqueta, per estrany que sembli. Algú vol crema solar? Hòstia, hola! No t'esperava, eh? Aquesta de 1998 és molt maca. És una mica gatekeeper, saps? Perquè és allò de... Jo sóc de Real Deal, jo ja era... Bueno, no sé, jo ho llegeixo així, dels canvis, no? De les coses que es posen de moda i que tornen... Sí, és això. I hi ha unes referències, també, quan és els nanos de dos caps, les trompetes Holanda, que jo crec que són coses de discos o de grups que... Són de discos de Neutral Milk Hotel, que quan van treure In an Airplane Over the Sea, que hi ha la cançó de Holland 1945, d'aquí de trompetes a Holanda, que fa tu, i això. I aquest disc, en el seu moment, quan va sortir l'any 1998, el vam comprar 4 gats. I després va haver un moment com que, hòstia, semblava... I és en plan, no, tio, no és veritat. En l'any 98 al poble no estaves escoltant això, saps? No m'enredis, saps? O sigui, gent... La falsetat de... que quan algú es posa de moda, no? Llavors és, no, és que jo hi era primer, no? Tots ho fem, eh? Bueno, tots tenim les nostres parcel·les per molar. Un maco és trobar la teva. Per cert, Dani, genial l'escape room de l'altre dia, eh? Ens va fer un escape room amb un vi. Una ampolla de vi. Per poder veure el contingut, jo no bec alcohol. Si vols, pots dir que sóc estrella. No bec alcohol i d'això. Però sí, s'escau que era la gràcia de... No hi va haver manera, eh? No se me'n sortia. Sí, que hi ha com un tap de fusta i una base, amb uns cordills, i has de fer unes fustes i uns usos, i deixar el tap aquest. Doncs aquesta es diu No se'n sortiran. Pots fer una passa endavant? Sí, i no se'n sortiran. Intueixo que per extensió no hi ha ningú, els que us conec personalment i els que no, amb la poca estona que fa que ens coneixem, ja sé que contra els partits polítics que va, siguin d'aquí o d'allà, ens entendrem de seguida. És un partit molt concret que
que bueno, que fa una mica de mania i d'això, perquè es diu No se'n sortiran. No se'n sortiran. No se'n sortiran. I a vegades creuen que tenen raó. Però ja us dic que no us votaré. No se'n sortiran. No se'n sortiran. No se'n sortiran. A mi m'agrada més els amplificadors. Alguns tenen el vostre nom, 3 lletres. Però al contrari, aquests molen molt. I en canvi vosaltres... gens. Suposo que marca d'amplificadors de 3 lletres que té el nom d'un partit polític, però al revés. Suposo que intuïu que els que no se'n sortiran són els de Vox. No, sí que va, És que hi ha tanta llum. Ara ja no tinc excusa d'haver sonat afinat, I don't want to hear your cover, I did so too many times. Please just play another tune for me tonight. Even the Rolling Stones started to write their song. So what are you still doing in that cover, shitty band? Hola, sí que s'ha despertat. I did so too many times. Please just play another tune for me tonight. Even the Rolling Stones started to write their song. So what are you still doing in that cover, shitty band? Què ha sigut això? És un avió. Ah, vale. Hi ha hagut diversos accidents aeris. Podríem passar-te un Buddy Holly al revés. Sí, no? Perdó. I don't want to hear your cover, I did so too many times. Mare meva, quina versió més espaiada que estic fent de la cançó, disculpeu. Ara estic gelat de cop, m'he gelat de cop. Un moment. Ara... Trega't les mans, Sí, m'he quedat gelat, Estic escatxarrat. Les sessions s'estan escatxarrant, Bueno, portem 18 minuts pràcticament de vídeo. Sí, però això es pot treure, Hores d'edició és el millor, no? Sí, maco, que vagi bé, gràcies, Que no t'he dit que et fet un concert, Ah, hòstia, una records a la colla, El terra és moll, Sí. I don't want to hear your cover, I did so too many times. Please just play another tune for me tonight. Even the Rolling Stones, the Beatles, and the Dire Straits started to write their songs. So what are you still doing in that shitty metal band? You are doing covers all the time. What the hell is going on?
my young sons. Que dic que he escrit les meves pròpies cançons i el riff de guitarra robat de Black Rebel Motorcycle Club. A mi em sonava No li diu a ningú, no? Sí, té un rotllo. Em sonava un riff de Nirvana, no sé per Ah, què. sí, però aquí hem copiat també de... Tot està inventat. Exacte. Molt bé. Doncs, a veure, no sé... Aquí està bé? Vols tocar un temilla o dues? No, la veritat, Te'n va, Gavi. provo de tocar aquella del... El que no sé si tenia molt bé era del tamany d'això, saps? Ja, és que em fa por perquè, clar, estaré molt desorientat, No, però perquè... et pots posar les coses d'una altra manera. Sí, que sí, no? Que, Sí, home. si aquí, si és que, clar, és que aquí tots som iguals. Vull dir. Avui he marxat i no sabia si es podia, no sabia si es podia, però ho he fet. Tot és un desgavell i no sé pas si aquí algú hi mana, no sabia si es podia, però ho he fet. Surto al pàrquing i miro al mar, no sé pas si demà tornaré. Tots els meus amics viuen al parc que hi ha a la platja i patinen i somien sense temps. Fora, fora de context, tan desorientat. No sé si mereixo viure al paradís, sobretot. Tot és un desgavell i no sé pas si aquí algú hi mana. No sabia si es podia, però no sento les mans. Tot és un desgavell i no sé pas si aquí algú hi mana. No sabia si es podia, però ho he fet. Molt bé. La guitarra et queda rotllo difícil. Està, costa, vull dir, ja no l'afinaré, però realment l'afinació és precària d'aquesta guitarra, vull dir que... Sí, ha quedat, no sé, hauria de canviar les cordes. Pues ja et tocaré una cançó d'un grup que es diu Detectors, a veure si em surt, que és un grup dels 80. Yes. Sí, de Pues- És que clar, Sí. tot el que és Que bo, que tio, ja gran mil cosa és. vegades te mires Comença així una intro de post-punk. I diu... Vaig sortir fent esclatar la porta de dins d'aquell fosforat. Li vaig dir que res ja no m'importa ni el que m'hagués despatxat. Una vegada més em trobo aquí fent cua. Un aturat de més, ningú no ho notarà. Antoni li va dir al gerent cara dura que li importava poc deixar-se explotar, que tot això ja fa massa temps que encara dura i que amb aquesta cresta seva no es pot jugar. Ben aviat Antoni va reprendre el seu vell grup de punk rock. Un cop de sort li va obrir la porta i ara es passeja amb un ros. Mentrestant aquell gerent 10 hores cada dia dins
dins d'aquell forat ningú no ho sabrà mai. Antoni li va dir al gerent cara dura. Cara dura! Antoni li va dir al gerent cara dura. Dura! Que li importava poc deixar-se explotar. Explotar! Que tot això ja fa massa temps que encara dura. I que amb aquesta cresta seva no es pot jugar. No pas! Cop de sort. Cop de sort. Cop de sort. Cop de sort. Deixes fer un altre i fas l'última i ens movem. Vull fer una d'en Víctor Baldany, aviam si en surt. M'he posat la mà un moment a l'entrecuix. El que sigui per escalfar les mans. Vale, en Víctor Baldana tenia una cançó que es deia The Earth is Folding on Itself. Puja la bragueta, home! Pugis la bragueta, t'estem dient. O baixa-la més, quan és torrent. The Earth is Folding on Itself, i jo em vaig dir el món s'està fonent, i és una cançó així pandèmic. Pandemic Song. El món s'està... Ai, uau! Ja ho feies bé? El món s'està fonent i no sé si estic a punt per encarar el nostre destí amb tants ases bramant pel carrer. Sempre deia tindré un pla quan arribi la dama gris, però ara ja és aquí i no tinc deixa ni res. És a dir, aquí em tens. No sé res als teus ulls, però he fet el que he pogut per portar-me bé amb aquell que he conegut. I aquest és el meu pecat. El meu pecat. El meu pecat. El meu pecat. Molt bé, gràcies, Víctor. Gràcies, Víctor Baldanya. Torna tocant una mica. Que tornin, Víctor. Holy shit, les passes putes aquí, et vas quedant sense mans, sense mans. Que sí? Ara m'entens, no? Ara m'entens, no? Sempre t'he entès, Maurici. Posa't els guants. És la fi del món tal i com la coneixem. Fa falta 10 milions de dies per acabar amb aquest estel. I el món ja s'acaba tal i com el coneixem. I així algun dia s'acabarà tot plegat. És la fi, és la fi, és la fi de tot moment. I s'acaba, s'acaba, s'acaba i així no hi ha final. Diuen que existeix l'infinit, no hi he estat, perquè hi ha milions d'estels allà lluny en un punt finit. I així, it's the end of the world as we know it somewhere in the world and is ending this way. S'acaba i roda i dona de més. Diuen que hi ha l'infinit, no ho sé, no hi he estat, però hi ha estels allà a dalt en algun lloc i en un punt finit i s'acaba i roda. És el final tal i com l'entenem.
I ara us faré el que serà el nou single que ha de sortir al febrer. És una cançó que vaig gravar el 2014 però no havia sortit mai i al final i d'això. I és d'aquestes que va molt ràpides i si no l'enganxo des del principi la puc liar bastant, Veureu que hi ha referències a això, sí, això és tot el cançó i tal. A vegades a la lletra poso referències. Aquesta és molt òbvia perquè diu First I was afraid, I was petrified. Això segurament us pot sonar correcte. Veig que hi ha algun amant de la música disco al Cap d'Any, més d'algun de vosaltres per Sant Joan o Cap d'Any l'haurà ballat. De fet, una vegada em van fer fora del Mànix de Manresa per Cap d'Any per aquesta cançó perquè un noi que anava amb mi la va liar moltíssim i per anexa, com que jo anava amb aquella persona, també em van fer fora i jo no havia fet res, o sigui, que quedi clar. Un pack. Bueno, no explicaré què va fer, però... Sisplau, sí. Era suficient. No, us ho dic després. Val, fora de càmera. Fora de càmera. Sí, hi ha coses que no s'expliquen a la càmera. Però bueno, és normal, ens van fer fora amb raó. Però bueno. Vale, doncs fa així. First I was afraid, I was petrified. It was quite easy that night. I found someone, he was lying on the floor. He was dead, I think so. I had to find some help, quite easy to get that night. There was a show, a concert nearby. Then they asked me for my personal details. Unluckily, they never called me back. In the end, everybody dies. In the end, everybody dies. Everybody dies. I had to find some help, as I was afraid, I was petrified. I find someone lying on the ground. I had to check his pulse. I had to find someone quite easy to get that night. There was a show, a concert nearby. The policeman asked me for my personal details, but unluckily they never called me back. In the end, everybody dies. A vegades faig cançons super happy, al final tothom es mora i jo A mi m'agrada això. que sí? In the end, everybody dies. Tothom acaba morint. S'acaba morint. M'acabo de fer sang, per cert. Per què estàs viu, home? Que estic viu? Ostres, pues sí, mira. Bueno, no sé. No tinc mal, no m'està fent mal ni res. Bueno. El fred, no? És l'adrenalina. La sang de la música. First I was afraid, I was petrified. Ja no sé on estava de la cançó, però és igual. Així acaba. Serà el nou single. Vale. Bueno, si vas al bosc i no et fas una mica de mal, és com que no... No ho has fet És bé. això, exacte. I havia pensat, no sé, què puc fer? Un parell més, curtetes i ja està? Sí. Vale, perfecte. Doncs... sí, ja està. Són els mateixos acords, però no passa res. Aquesta és Friends of Nacho Cano. We were jumping on the bus and a person... We were jumping on the bus and a person came to us and asked if we were lost or something. We weren't looking at the map, so we think he just wanted a proper conversation. He kept on talking and then he said he just rented him a flat while staying in London. We told him that in Spain every closet has at least once or twice a Austin Van Mecano. There is no cure for the summertime blues. There is no cure for the summertime blues, especially Hijo de la Luna. Friends of Nacho Cano. Friends of Nacho Cano. Friends of Nacho Cano. If we were lost or something, I think he just wanted a proper conversation. We were jumping on the bus
us and a person came to us and asked if we were lost or something. We weren't looking at the map, so we think he just wanted a proper conversation. He kept on talking and then he said that thing everybody knows someone in Spain. And then we told him that in Spain everybody has at least heard once or twice about his band Mecano. There is no cure for the summertime blues. There is no cure for the summertime blues. There is no cure for the summertime blues, especially in Hijo de la Luna. Friends, Nacho Cano, friends, Nacho Cano, friends, Nacho Cano. If we were lost or something, we wanted a proper conversation. Friends of Nacho Cano. Vinga, l'última. Una cosa, el somni de Missing Leads encara te la saps? Sí. Ah, espera't. Sí. Sí. Vale. I si no m'invento la lletra, vull dir. Bueno, algun detall. Vale. L'altre dia vaig tenir un somni, tothom em comprava o em robava els discos i de cop i volta sortia a les portades de les notícies. L'altre dia vaig tenir un somni, l'Scarlett va pujar a l'escenari, estem parlant de l'Scarlett Johansson, vam cantar una cançó plegats a duet. L'altre dia vaig tenir un somni, tothom comprava els meus àlbums a tort i a dret. L'altre dia vaig tenir un somni, sortia a les portades de les revistes, estava a tots els blogs de música i a tot arreu. L'altre dia vaig tenir un somni, malauradament, precisament quan vaig despertar me'n vaig adonar de tot plegat. Era Maurici de Missing Leads. No he conegut l'Scarlett, però he tocat a 23 països. I amb muntanyes nevades amb gent molt guai. L'altre dia vaig tenir un somni, ningú em compra o em roba els discos, com li ha passat amb el company que li han robat els discos. Però m'ho passo molt bé. I llavors hi ha allò que diu: estic molt content d'estar aquí, però us he de dir adeu, adeu, us he de dir adeu, adeu. Adeu a tothom! Adéu-siau! Adeu! Adeu, Matagalls! I així tanquem les Matagalls Sessions 4. Gràcies! El responsable de tot el... Producer! Seguirà sense ànim de lucre fins que trobi la manera de lucrar-me. Gràcies. Faràs aquí un peatge i un plan aquí. Hem de ballar, això. Faré uns bucs. Ho hem passat bé, no? Sí, tio. Sí, molt guai. Moltes gràcies pel Adeu, gracias. Sí, que una abraçada. Abraçada emocionista. Te encontramos en las redes, ¿no? Pleasure. Ya ves. Sí. Adéu, fins la propera. Tu estàs a Barcelona, no? No tenc més. Et tinc vist, de fet. Puges? Sí, Al qualitat. Doncs Penso que ens veurem, ens veiem. Tu baixes també, no? Ai, ens va venir a buscar. Vinga. Va entrar un calor ara. Ah, sí, clar. Jo crec que podem. Sí, ho saps? Holy. Holy shit!
pugem. Han passat uns que portaven minigrampons, si ho has vist. Els claus dels peus. Però és com les cadenes del cotxe. Que abans, vull dir que t'imagines els aparatosos allò, però n'hi ha uns que són com unes gomes que et poses i tenen uns claus petitets. I és una mica overkill, però a la vegada, ara... No ens agradaria, no? Home, tu, una vinguda més al Matagalls ja t'hauries d'agafar unes bambes més hiking. És per continuar amb el paper. Som els supervivents de l'expedició. És que Hem arribat al cim. contra tot pronòstic. Sí, aquí uns que es roten. Bé, allà hi ha el tio de la gasolina. Ja s'està fent un cigarro. Tenia el dipòsit ple. A veure, que allà tampoc és el que hi ha, saps? Molts restaurants i... Sí, hi ha hagut un moment i cardava una ventada, era bastant sèrio. Però sí. Bé, us he dit que arribaríem a les 4. Has triomfat. T'ho he dit? Vas dir. He dit moltes coses, avui he anat canviant. Tens el allò? Hi ha la ment, qui fa? Com ha anat el trosset aquest de baixar? No? Molt bé, i els pals, fantàstic, O sigui, m'ha anat com una reina de... I tots, sorprenentment. Maurici, tens com unes paraules així per al gran públic sobre el que opinis de tot plegat? Molt divertit, val molt la pena, ho recomanem molt perquè és una manera de passar un diumenge agradable i diferent i envoltat de gent que estima la naturalesa i la música. Molt ben resumit. Vinga, gràcies a tots per venir. Per venir a fer-me companyia amb aquesta tonteria.